Avui no ha sortit el sol, però tant se val. Els dies són cada vegada més llargs i cada vegada queda menys per la primavera. Any de ser optimistes, de creure'ns que podem fer-ho. Tot, sigui el que sigui, com sigui. Per fi hem deixat de dir i comencem a fer. Creure en els possibles, en els per sempre i en nosaltres. Adeu a tenir por, adeu a tenir mandra. Anem endavant, aprenem dels errors i, si cal, tornem a començar. Redacció de caràcter al Santa Mònica. Uns reunits, altres preparant l'actuació de la jove Núria Graham. Jove promesa des de fa molts anys i només en té 18. Tan jove que no t'ho creus, amb tant talent que fa por. Por als altres, de fet, perquè ella, de por, poca. Ella fa el que sent i tira endavant. Forta, amb molta personalitat i, sobretot, valenta.